La Plataforma d'Extreballadors de Radio Televisió Valenciana 1009 està fent una sèrie d'entrevistes als candidats a la presidència de la Generalitat Valenciana per tal que ens parlen dels seus projectes i de les seues propostes en el territori valencià. Avui comptem amb la presència d'Antonio Montiel, que és el candidat a la presidència de la Generalitat per Podemos. Antonio Montiel és advocat, és politòleg... Ell també ha sigut un dels promotors i el que ha defensat fa uns mesos a les Corts Valencianes la iniciativa legislativa popular per recuperar la nostra ràdio i televisió valencianes. Antonio, benvingut. Moltes gràcies. Estem al Jardí Botànic i vostè és una persona que ha estat sempre molt implicada en la lluita pel medi ambient, des de Greenpeace, eh, fundador de Per l'Horta, l'associació que ha defensat sempre l'Horta de València. Mm -hmm. I m'agradaria, ja que estem en aquest marc incomparable, podríem dir, començar amb vostè parlant de la política mediambiental, que no és massa habitual eh, començar una entrevista amb candidats a la presidència parlant d'aquest assumpte tan important. Mm -hmm. Nosaltres tenim una gran preocupació per al medi ambient i per fer un tipus un model de desenvolupament sostenible. Una de les coses que, ho dic per eh, sintetitzar la nostra filosofia, és la prohibició de la reurbanització de terrenys que tinguen el seu origen en un incendi forestal. Jo vull recordar com va començar tot, d'alguna manera, en aquesta comunitat, no? com va començar el que va ser un exercici d'especulació i d'aposta per al desgovern de les institucions que va fer l'incendi que va donar eh, la possibilitat de construir terra mítica. Crec que en aquest incendi, en aquesta destrucció calculada del medi ambient, en aquella aposta per el, un gran event, el primer gran event del Partit Popular, i a més que fora en Benidorm, eh, que fora de la mà d'Eduardo Zaplana, és molt significatiu. Eh, per a mi té un valor simbòlic. No? Nosaltres anem a fer una lluita front als incendis forestals, volent eh, coordinar aquestes polítiques i volem també incorporar unes plantilles a les que no n'hi ha cap precarietat. Però més enllà d'allò, de la lluita per la defensa forestal, tenim tota una política en matèria de medi ambient també per apostar per les renovables, per apostar també per les fonts netes d'energia i volem també treballar sobretot en els experts, perquè n'hi ha una vessant del medi ambient que és una vessant econòmica, que és una vessant de desenvolupament rural. Volem vincular medi ambient, paisatge, turisme, economia i desenvolupament econòmic i creació d'empleu a veure si podem reconstruir el que està destruït a la nostra costa amb l'edificació absolutament irracional, els incendis forestals, l'expedient de regulació de Baerça, eh, en fi. En la, la costa, eh, en el litoral tinc, a més, un problema perquè una de les coses que vam fer amb molt de gust, amb molt d'esforç, van ser alegacions eh, a la plataforma, perdó, a la plataforma, al pla d'acció territorial del litoral. Recorde com per l'Horta i altres organitzacions eh, civils de les que jo estic implicat, feren en el 2006 al·legacions i el Partit Popular mai ha contestat ni tant a les al·legacions. No? que torna a ser un exemple més del despreci cap a la ciutadania. Jo crec que torna a ser un exemple més de donar eh, silenci quan la gent demana respostes. No? Mm -hmm. Això podríem parlar del litoral, o podríem parlar del metro, o podríem parlar de Canal 9, fins i tot. Política de medi ambient, des de Podemos, és una de les prioritats. Eh, vostè ha estat treballant en la base social, en diferents organitzacions civils, i com és que ha arribat a, la, a una nova formació política que no té una trajectòria, que no tenia una estructura instal·lada al nostre país, com podem? La veritat és que jo porto molt de temps vinculat, com em dius, als moviments socials. No? Des d'aquesta realitat, des d'aquest activisme social, jo he estat molt en contacte sempre en, en els partits polítics que tenien representació parlamentària o representació municipal, més que res per a intentar canalitzar propostes, no? iniciatives. I el que ha ocorrit és que moltes vegades és cert que m'han tentat en la idea de donar un pas ¿no? cap a la política institucional. Jo sempre he tingut la idea de que l'activisme la, la social, de que la, la ciutadania va molt més enllà de les estructures partidàries rígides i per això no trobava l'espai. Jo crec que Podem, en eh, la mesura que és una força que es construís des de la base, des de la, des d'un de moviment com va ser el 15M, les Marees, altres iniciatives que van haver, en la que va confluir molta gent i molta horizontalitat, era una cosa nova. I jo crec que això, i tal vegada el moment vital també en el que em trobe, em va animar a donar el pas. Doncs Antonio Montiel, a Podemos se l'ha qualificat d'indefinició en alguns aspectes i li citaré només tres. Què pensen del corredor mediterrani? El consideren important per a l'economia del nostre país? Nosaltres portem la idea del corredor mediterrani en el programa. El que passa és que una cosa és portar la idea del corredor mediterrani i una altra cosa és fer les infraestructures eh, sense una planificació estratègica i sobretot sense un control clar de les despeses. Jo reconec que el tema de l'AVE eh, és una infraestructura que avui en dia té una dubtosa rentabilitat social perquè a més no està a la base de tot el món i sobretot va generar un impacte medioambiental i un impacte paisatgístic precisament perquè el Partit Socialista es va encabotar en què s'acabarà en una data determinada per una qüestió d'agenda electoral. Jo crec que això no pot tornar a repetir-se. El corredor mediterrani fa falta, però fa falta fer-ho en consultes a la gent que va tindre pel seu territori i seva infraestructura en mesura. N'hi ha que fer en control, N'hi ha que fer-lo pensant en les externalitats ambientals, precisament. Una altra de les indefinicions de Podemos, què diuen? Podemos o Podem? Podem país... dir igual Podem que Podemos. Podemos o Podem, igualment. Sí, igualment. Bilingües, no? Sí. Perquè vostè va néixer a, a Jaén? Sí. Efectivament. És fill d'immigrants andalusos i sí. sí. parla perfectament el valencià. Sí, sí, des de, de fa temps. Però jo parlo el valencià per amor. Jo parlo el valencià perquè l'he estudiat, però sobretot no m'havia llançat a parlar-ho des de fa poc. Eh? La meva parella és de l'Horta, la meva parella parla valencià, la seva família, els meus sogres parlen valencià i els meus fills parlen valencià. El valencià per a vostè, per a Podemos, és el mateix que es parla a Tarragona, a Eivissa o a Mallorca? Hi ha un criteri científic, que és el criteri que la Universitat de València i la resta d'universitats de l'àmbit cultural, però, que és comú, eh, tenen i nosaltres els respectem, no podia ser d'una altra manera. Des de Madrid, aleshores, alguns comentaris que s'ha fet per part de Pablo Iglesias eh, intentant diferenciar València i Català, això ho hem de descartar. Ja, clar, jo, no, a més, eh, això jo crec eh, em va cridar molta gent, molts amics, no? Eh, és que el que ha dit Pablo Iglesias... Jo no li, ni li havia sentit, estava en campanya i era ja de nit, portava tot el dia fora, però crec que Pablo va entendre que s'havia enganyat i el dia següent, crec que va ser, o l'altre, en un acte en Barcelona, en Ada Colau, va clarificar la seva postura, que no era la meua. Una de les terceres eh, indefinicions que m'agradaria parlar amb Antonio Montiel, indefinicions respecte a Podemos, és eh, si són d'esquerres, de dretes, dalt, baix, transversal... Això és més complicat. Anem a veure. Jo tinc una història. Eh? Jo tinc una història, tinc una trajectòria personal i vital i tota la gent que ve a la nostra llista té també una història. Jo no renegue de res, a mi la gent em coneix i la gent sap com pensa i el que sóc. Però jo no estic així per a portar el meu projecte personal. Nosaltres estem així per a portar, parlar d'un projecte col·lectiu, d'un projecte de majories. Un dels avantatges que ha portat eh, Podem al, al debat polític és que hem aconseguit ficar en el centre del tauler polític reivindicacions que no tenen matisos, que no són ni de dretes ni d'esquerres, per exemple, els desnonaments, o, per exemple, altres qüestions que tenen una, un sentit col·lectiu. Per exemple, eh, eh, podríem parlar de temes que tenen una transcendència social que va molt més enllà de les velles banderes o de les velles trinxeres. No? En aquest sentit, nosaltres estem parlant de centralitat o de transversalitat, perquè no volem entrar en una lluita que que el nostre discurs desqualifiqui directament a l'altre. Quan se parla de dreta i d'esquerra, tornem a un tipus de, de diàleg que no és productiu per a cap de les parts nosaltres parlem de qüestions centrals, com per exemple parlar ara del corredor mediterrani, el corredor mediterrani que és de dretes o d'esquerres, les caixes d'estalvis. Per exemple, un exemple molt clar, nosaltres hem viscut el balafiament i hem viscut la quiebra del de sistema financer valencià, les caixes d'estalvis. Jo dic que el problema de les caixes d'estalvis naix quan Eduardo Zaplana en l'any 97 promou una llei valenciana de caixes d'estalvis que el Partit Socialista aprova en les Corts Valencianes. Per què? Perquè li significava al Partit Socialista tindre més escons, més càrrecs dins del Consell d'Administració de les Caixes. Ahir es comença el problema. Per tant, la mesura que va adoptar el Partit Socialista aplegant a aquest acord del Partit Popular, que era de dretes o d'esquerres. Mm -hmm. Vaja, Podemos aleshores no té ideologia. No, no és això. No és això. Amiga, no és això. Pues expliqueme una miqueta, no? Nosaltres tenim molt clar. És una política molt pragmàtica pensant en el bé comú, no? De servir en la majoria, en este, públic... moment, en este moment, en este la desnutrició infantil. un milió, vora un milió i mig de ciutadans valencians i valencianes en el umbral, eh, de la de la pobresa. Això és eh, rescatar a aquesta gent i no rescatar els bancs. No no gastar ni un euro més en rescatar els bancs, que és de dretes o d'esquerres. Clar, eh, cadascú pot traure les seues conseqüències. Si nosaltres eh, plantegem un, model de, un canvi en el model de desenvolupament, una aposta per la sostenibilitat, per el medi ambient, si defensem l'educació eh, pública i defensar la sanitat pública, que són de dretes o d'esquerres, són de sentit comú. És que són coses que en aquest moment no tenen banderes. Jo, eh, a mi em fa una miqueta de, de pena quan alguns eh, fa uns anys, me'n recordo quan les noves generacions del Partit Popular van aprovar eh, la, una idea que van tindre, que ningú li va fer cas, que era eh, llevar, eh, despenalitzar el, el consum de cànnabis. I gent d'esquerres, d'estos d'esquerres, o sigui, en l'etiqueta, dient, ah, mos han... Això és una reivindicació nostra, mos l'han furtat. I que jo els mirava i jo dia, això de despenalitzar el consum de cànnabis és de dretes o d'esquerres? És que no ho entenc. Bueno, sembla fins ara almenys que el balafiament dels diners públics, la corrupció, eh, és més de dretes que d'esquerres, no? Efectivament, I, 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 ells l'han no? fet de dretes. Eh, Podem estar un programa, Marc, que s'ha adaptat a les diferents autonomies. Es prendran decisions així al País Valencià o seguint instruccions de Madrid? No. Quin és el, el programa electoral bàsic pensant en els valencians? Montes. La idea és la següent. Nosaltres som un partit estatal. Nosaltres tenim un model de comunitat, un model de país i també tenim un projecte per a Espanya. Per tant, el que ocorreix és que són unes eleccions decisives, en les que es juguen 13 partits simultanis. Eh? I eh, nosaltres estem jugant una partida d'escacs simultània. I per tant, tenim un programa marco que d'alguna manera fixa els, eh, el, el marc conceptual i les grans línies, però tenim un programa autonòmic, molt autonòmic, eh? molt autonomista. Bueno, Què passa amb el deute adquirit per la Generalitat, que ha augmentat en 5.000 milions? Amb eh, aquesta nova xifra, el deute dels valencians arriba als 37.000 milions d'euros. De eh, una de les eh, assignatures pendents ja d'urgència és l'infrafinançament no. endèmic no, dels valencians. Lo de todo, eso, es que hablando, el més trist de tot això és que mentre estem parlant està augmentant el dèficit. És com quan parla Ciutadans, que parla Ciutadans i puja el pa. Això passa el mateix. Nosaltres estem parlant ara i puja el dèficit. Per què? Perquè això és una maquinària infernal que ens està ofegant. I el problema del dèficit és que, primer, n'hi ha que veure qui ha, ha contraigut el dèficit. Per què? Quines han sigut les raons? A on han anat aquests diners? diners? Jo crec que cal fer una auditoria del dèficit i cal renegociar el dèficit tenint dins de la desgràcia, tenint una circumstància, i és que el 70% d'aquest dèficit està en mans de l'Estat. Per tant, com que l'Estat ens deu vora 13.000, 14.000 milions de deute històric, podríem ahir renegociar una part que minimitzaria el dèficit. I la resta, el que podríem fer és aplegar a un punt en el que o bé una reestructuració del, de del dèficit o bé alguna altra fórmula, alguns parlen d'una mutualització del dèficit, però en qualsevol cas nosaltres anem a treballar front al govern de Madrid per a reduir el dèficit i evitar que els valencians i valencianes paguen una despesa que no han contraigut i que no ha anat als serveis públics. Això és no pagar el deute que es considera no legítim o il·legítim. Efectivament. Uh -huh. I, I en el moment que obriguen els calaixos de les administracions públiques i es troben factures a ser pagar, eh, les mesures així d'urgència quines seran? La veritat és que eh, això ja ha començat a, a vores perquè eh, la Unió Europea està a punt de posar un, una multa, una sanció, a, precisament a la Comunitat Valenciana per factures en els calaixos. No? Nosaltres anem a fer una auditoria molt estricta. Volem reforçar les competències de la sindicatura de comptes i volem crear un equip, un equip jurídic i econòmic, que atenga a aquesta situació. Però no volem fer-ho a costa de passar els primers anys de govern dedicats a soles a alçar la estoreta i a, a rebuscar en els calaixos. Nosaltres tenim un projecte de govern, nosaltres volem mirar cap al futur, encara que volen una, que se diga la veritat de la realitat dels calaixos del deute. El nivell d'atur al País Valencià, 25%, una xifra insuportable. Eh, què proposen per a pal·liar aquest drama social? Ara mateix hem vist el nou govern de Grècia, el govern de Sirissa, que ha començat a baixar tímidament l'atur amb les noves mesures que han pres. Seria sí. un model a seguir? Seria un model a seguir. De tota manera, el problema és que, clar, tindre vora 500.000 aturats és molt greu veure que, a més, dins d'aixos saturats tenim gent que de més de 45 anys, que té, a més, de llarga durada, això és un problema molt greu. Nosaltres anem a treballar per un canvi de model productiu. Està clar que el canvi de model productiu no va tindre una repercussió directa, immediata. El dia 25 continuarem tenint 500.000 aturats. No? però el canvi de model productiu deu de portar-nos a una situació d'un empleo de més qualitat, d'un empleo que tinga una valor afegit adicional. Nosaltres anem a treballar també per canviar els cicles formatius de la formació professional i, per tant, anem a preparar a la gent per a un nou model. I, sobretot, el que volem és potenciar les xicotetes i mitjanes empreses i donar-les crèdits als autònoms, donar-les assessorament, donar-les un recolzament públic per que, perquè ells són els que més ràpidament, amb més facilitat, poden crear emple. Parlem de les diputacions, per a Podemos, que aquesta institució, què significa? Aquesta institució va ser un, una algo que ens van ficar en el segle XIX, de des d'una de idea de despotisme il·lustrat, Esa, es aliena a la nostra estructura, a la nostra realitat comarcal, a la nostra eh, percepció de país, i nosaltres no podrem a soles anul·lar les diputacions perquè estan consagrades en la Constitució. Però nosaltres sí que anem a treballar per a que el futur govern d'Espanya i la reforma constitucional que nosaltres volem que es faci, les diputacions desapareguin. De tota manera, mentrestant, tenim una idea, i és una idea tan senzilla com coordinar les polítiques públiques. El que no té sentit és la duplicitat que n'hi ha d'actuacions entre nivells territorials, perquè, a més, en alguns casos provoca eh, eh, sobrecost i en altres casos provoca que no n'hi ha inversió, això que es diu un valencià, no? tres pel sac i el sac en terra. Per tant, nosaltres coordinarem des de la Generalitat a les diputacions per a que les polítiques culturals, les polítiques en matèria d'infraestructures i altres es facin en una llògica que haga més eficient el treball administratiu. Parles de les candidatures municipals de Podemos eh, que renuncien no, a coaligar-se amb altres partits progressistes. I aquesta decisió podria beneficiar al Partit Popular? No, veure, no. Podem no se presenta a les eleccions municipals. Nosaltres, com a tal organització, com a partit, vam prendre la decisió en una assemblea de més multitudinària, en Vista Alegre, fa mesos, prenguerin la decisió de no presentar-se podria haver sigut una altra, o tal vegada avui ho plantejaríem d'una altra manera, però en aquest moment va ser la decisió. Per tant, el que va ocorrir és que nosaltres el que recone... anem a la idea de que hi haguera candidatures d'unitat popular, candidatures ciutadanes, en les que hi haguera gent independent i gent d'altres organitzacions polítiques. Això no va resultar, no va funcionar en molts llocs perquè els partits polítics tradicionals són molt celosos de les seues sigles, de, les segues, eh, de la seua història. No? I per tant, eh, allà on ha funcionat el model de candidatura d'unitat popular, de candidatura ciutadana, on s'han integrat independents o gent procedent dels moviments socials, nosaltres recolzem. És el cas d'Ara Madrid, en Manuela Carmena, o de València en Comú, en Jordi Peris. Eh, amb qui no pactaria mai Podemos en cas d'arribar al, al govern? Jo crec que en aquells que ens han portat a aquest estat de misèria econòmica, política i moral. No? Jo crec que no pactaríem mai en el Partit Popular. En Ciutadans sí? Jo crec que n'hi ha un problema en Ciutadans, no? I és que se presenten com a algo nou i realment no el són. I jo estic, a més, mirant les llistes de Ciutadans i estic veient que estan incorporant gent procedent del Partit Popular, de Unió Valenciana, fins i tot d'alguns partits que estaven lligats a Rafael Blasco. Per tant, jo no crec que siguen nous, crec que són una operació fonamentalment de màrqueting electoral i crec, que, a més, que no tenen un projecte clar per a aquest país. I mm. per tant, jo crec que en aquesta ambigüetat en la que es mouen, en la que diuen, per una banda, que n'hi ha que acabar en la corrupció, per una altra banda, que estan disposats a impactar en els corruptes, la veritat és que no crec que m'hi pugui entendre. Mm. Ara es parla d'un nou bipartidisme, el bipartidisme del segle XXI, eh, que ha substituït, sembla, a través dels mitjans de comunicació, l'impacte televisiu, Podemos, Ciudadanos. Eh, pensa vostè que és així? Que no, produir... no. Jo crec que el bipartidisme ha mort i que la ciutadania el que va construir és un nou model, un model pluripartidista, un model en el que es produirà una nova forma de fer política i que això jo crec que ens allunya directament i per a molt de temps d'un model bipartidista. Sobre model econòmic, vist que el model basat en el creixement eh, urbanístic, sense control del de, turisme de sol i platja, que això ens porta com a poble al suïcidi col·lectiu, recuperaríem la indústria tradicional, el tèxtil, el calcer, apostaríem per la I, I més D, ja, més Per nosaltres és molt important la idea de la recuperació, per una banda, del, com... del xicotet i mitjà comerç, el comerç tradicional, i per una altra banda també de moltes indústries vinculades a la nostra tradició. Jo poso l'exemple, per exemple, de Textil Mora, no? una empresa del tèxtil que eh, estava afonada i els seus treballadors es se van convertir en empresaris i és un model ara de gestió d'economia social. Jo poso l'exemple d'altres empreses que han pogut eixir d'una situació de crisi perquè han afegit valor, perquè han afegit patentes pròpies. Per exemple, Indústria Salegre, eh, que treballa per al sector de l'automoció però que genera patentes pròpies. Jo puc posar altres exemples. Nosaltres volem recuperar el teixit industrial i recuperar també el comerç tradicional i a més volem fer un turisme de qualitat, un turisme d'interior, no un turisme estacional de sol i platja. I volem fer un pla estratègic del turisme. Tot això significa que es, té que ser un govern de molt de diàleg, de molt de pac, parlar en els sectors socials, en els sectors econòmics, en, en la ciutadania. I això significa que ha, ha acabat el model en el que es puga imposar un tipus de desenvolupament basat en l'acord entre dos grans partits o basat en el despotisme il·lustrat del que també han abusat alguns partits. Per tant, quan parlem de que, i té molta relació, en el que parlaven de la fi del bipartidisme i el que parlem de la necessitat del diàleg per a la recuperació econòmica. Bé, Antonio Montiel, ens posem ja en el 25 de maig, han passat les eleccions, han tret un bon resultat, eh, Podemos estaria, perquè vostè té les perspectives de treure un bon resultat, encara que les enquestes van ahí ballant, no? Nosaltres estem en condicions de treure un bon resultat, efectivament. Nosaltres no hem pogut fer enquestes, i, a més, tampoc confiem massa en les enquestes més enllà d'una foto fixa o d'una tendència. La tendència clara és que el bipartidisme s'afona, que els partits tradicionals, el Partit Socialista i Partit Popular, perguen més de 30 escons en conjunt i que el Partit Socialista traurà el resultat més trist de la seva història democràtica i, per tant, que els populars han perdut, la gent no veu els populars com a solucionaris, com a solució sinó com a problema i per tant que s'obri una perspectiva que és que nosaltres podríem encapçalar un govern plural. I Antonio Montiel estaria disposat a renunciar a la presidència a canvi que hi haguera un, un govern de progrés? La jo eh, no vull pensar en això, però, en primer lloc perquè nosaltres hem eixit a guanyar i jo crec que com dia l'escenari que s'obri donar moltes possibilitats a un govern plural encapçalat per, per, eh, per el nostre partit, per Podem. Per tant, no vull pensar en això, jo vull pensar més bé en què n'hi haurà acords programàtics. A mi el que m'importa són els acords programàtics, que s'aplegui a sentar les bases d'un canvi estructural, d'un canvi definitiu, i que, a més, deixem de parlar de cadires i de xocs d'aquestos de repartiment. Jo no vull que un tripartit com el tripartit català, en el que cadascú anava a la seugua dins d'un govern que després ha resultat que no funcionava bé. Eh, mirem una altra vegada a Grècia, on de nou, han reobert la ràdio i televisió públiques gregues. És un poc el mateix, de la mateixa manera, el mateix model que seria desitjable no? per a reobrir la ràdio i televisió valenciana o per a refundar-la. Vostè, que ha sigut promotor, que ha defensat a les Corts Valencianes la iniciativa legislativa popular signada per 90.000 persones, com creu vostè que hauria de ser aquest model? Jo crec que tenim l'oportunitat de refundar una ràdio i televisió pública valenciana i de qualitat podem fer-lo a més incorporant també les innovacions tecnològiques del moment, no? parlar d'una plataforma transmèdia, podem parlar fins i tot de crear una agència de notícies pròpia, podem parlar fins i tot d'intentar generar una dinàmica, una capacitat de comunicativa que tingui incidència també en la construcció d'un model identitari i d'un model també que tingui incidència en la, en la definició del perfil educatiu els nostres jovens. Jo crec que en una televisió plural, molt professional, crec que a més, no a sols els directius, sinó també els càrrecs intermitjos, haurien de ser estrictament professionals, no podrien ser mai polítics ni gestors en el sentit de que soles sols pensaren en la idea del rendiment econòmic. No? Jo crec que tenim una oportunitat històrica i, a més, jo crec que els ciutadans i ciutadanes valencianes agrairan que fem l'esforç de, juntament amb el comitè d'empresa, però també amb les universitats, amb els experts, amb els professionals, ens donem un temps per a fer-ho bé. Perquè jo no vull fer una solució que sigui una solució improvisada. Crec que és prou important. Cal un pacte d'estat per a refundar ràdio i televisió valenciana. Uh -huh. en, en el moment que hi ha ja un nou govern, si és un, un govern progressista que reobriga eh, o que refunde una, una ràdio i una televisió pública valenciana, es diga com es diga, eh, és, és una de les prioritats, perquè està clar, desnonaments fora, eh, sanitat, educació, però també tenim, tenim el dret que és igual de vàlid, no? No, no tenim per què triar entre educació, sanitat i, i no, informació. No, no, no. Es, tracta... es importante important que el, el, el nuevo gobierno transmitir no? a la ciudadanía todo lo que ocurre es al volcán. Así, el que tenía que, que ser Small eh, Clark en Escoces. Eh, no es trata de fixarse una data, de decir, si el 9 de octubre estará reubarta Radio Televisión Valenciana, porque yo no sé a priori si será posible. A lo mejor pueden hacer una emisión en proves o pueden hacer una emisión simbólica, pero no. però tampoc el que anem a deixar això és per al final de la legislatura. Això és un tema candent que és necessari abordar en tota serietat i en tota premura. A banda que una ràdio televisió valenciana, els mitjans audiovisuals públics, poden ser el motor també d'un sector Clar, de l'economia important. És que, a més, n'hi ha que pensar que vivim en una economia de la informació, en una economia globalitzada, en la que, a més, eh, n'hi ha un, també una vessant econòmica. No estem parlant tan soles de reobrir eh, una ràdio televisió pública en un caire diguem, simbòlic, sinó que això és un motor econòmic. Nosaltres tenim un sector de l'audiovisual que fins fa poc tenien 5.000 professionals i que ara tenim vora 500, i això és significatiu. Nosaltres hem de recuperar aquest teixit. Motor de l'economia, motor també de les indústries culturals, de músics, de cinema, de teatre... Doncs Antonio Montiel, sigui aquí, sigui els resultats de les eleccions del 24 de maig, Vostè amb Podemos espera que la pròxima entrevista siga en una ràdio i una televisió pública de qualitat i en València. En... Per això apostem. Gràcies. Moltes gràcies.